visitat un dia més un poble de la nostra província, Aiora, un poble important en el que hem pogut parlar amb el seu alcalde, els seus regidors i sobretot conèixer quines són les necessitats que tenen en este municipi. Hem tingut la sort també de poder visitar Castellar de Meca, un poblat iber que a més jo crec que és important que se conserve. Per tant, jo crec que la Diputació deu d'invertir en aquest tipus de jaciments.